Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, matí de dimecres. Benvinguts i benvingudes a la Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui al programa ens acompanya un dels polítics protagonista de l'actualitat dels darrers dies a la ciutat. Després de molts mesos de converses amb Esquerra Republicana per entrar a l'equip de govern, Didac Nadal, portaveu de Junts per Tarragona, renunciava a fer-ho fa pocs dies. Abans, per cert, del veto que anava a fer l'Assemblea d'en Comú Podem i després de l'acord pactat entre Esquerra Republicana i la CUP. Avui ens acompanya Didac Nadal en directe al Tarragona 100%. Didac Nadal, molt bon dia. Bon dia, moltíssimes gràcies. Per què no han entrat al govern de la ciutat? Per què després de tantes setmanes i de tants mesos fins i tot de converses amb Esquerra Republicana vostè ha decidit de no entrar-hi? Des del meu punt de vista crec que érem una mica la peça més fàcil d'encaixar perquè probablement tenim més possibilitats d'una gestió a una banda i a una altra banda. La nostra forquilla d'actuació és potser més àmplia. Llavors, en aquest sentit, per part del govern crec que es va posar molts esforços, moltíssima energia, moltíssima disponibilitat als efectes de que tant la CUP com en Comú Podem poguessin trobar un espai que fos còmode per ells. Crec que aquesta tasca es va avançar en profunditat i que d'aquí en va sortir un document de treball. I és evident que si un aprofundeix amb el to, amb una mica amb la maniobrabilitat dels grups municipals d'en Comú Podem i de la CUP, si un aprofundeix una mica en les seves línies, serà cada cop més difícil que un grup municipal com Junts per Tarragona s'hi pugui anar trobant còmode. Per això, en moltíssimes ocasions, la gent em pregunta de qüestions concretes, molt puntuals, que crec que fins i tot servirien més per aprofundir potser amb la distància que no tant amb la bona relació i amb la proximitat que hem mantingut amb els grups municipals, tant d'Esquerra Republicana com amb en Comú Podem, com amb la CUP, els efectes d'arribar als acords per governar aquesta ciutat. Per tant, des del meu punt de vista, enteníem que entrar allà, sí, d'alguna manera podria trencar aquest equilibri que s'ha portat a la ciutat en aquests mesos. Però quins són els punts que el distancien de tal manera de l'acord amb la CUP i el pacte de govern existent des de fa 2 anys entre Esquerra Republicana i en Comú Podem perquè vostès finalment no s'hi afegeixin? Per una banda, no, tampoc vull enganyar a ningú. No ha estat còmode, sí, aquest soroll de tambors llunyans d'en Comú Podem que dia a dia anaven repetint que no hi havia cap instrucció de Barcelona, però que nosaltres érem perversos i que no podíem formar part de cap govern. Doncs, home, a mi això d'alguna manera li puc assegurar que, ostres, no era agradable anar sentint això constantment. Tampoc era agradable saber que un dia i una hora determinat en una assemblea d'un altre partit semblava que els nostres noms s'hi juguessin al seu prestigi o que haguéssim de defendre nosaltres el que havíem vingut fent durant tot aquest temps, no?, donant suport al govern. Doncs jo li diria que més que parlar de matèries en concret és senzillament d'un determinat to, d'un contingut, d'una manera d'expressar-se, d'una manera de fer, que cada vegada allunyava una mica més la possibilitat de que Junts per Tarragona s'hi trobés. I finalment entenc que després d'haver-hi 72 hores on nosaltres vàrem demanar una mica més de temps als efectes de poder incidir una mica més en aquesta... Sí, clar, és el que li deia, Esquerra Republicana ha assumit moltes energies amb tot això i va arribar un moment que va considerar oportú que, escolti'm, jo això ho he de tancar quan abans i ha de ser sobre aquest contingut. Doncs davant de tot això nosaltres vàrem preferir fer silenci i simplement entendre que no ha passat res, perquè si nosaltres no estàvem a govern i ara continuem sense estar a govern, no ha passat res, ni s'ha trencat res, ni el resultat i l'estratègia de tot allò era començar ara mateix a desgastar l'alcalde Ricomà, perquè no és aquesta la voluntat del grup municipal de Junts per Tarragona. Però vostès aleshores sí que es van voler avançar al veto d'en Comú Podem. No, i van dir, a nosaltres no ens faran fora, entre cometes, d'una possible entrada al govern un altre partit polític. Però, miri, si algú pot creure que un sol factor ha estat el desencadenant perquè Junts per Tarragona no estigui govern, està equivocat. Són la suma de multitud de factors. Per exemple, en el cas de l'Assemblea d'en Comú Podem,
home, no era agradable, sí, esperar a la celebració d'una assemblea on els nostres noms es fiscalitzarien fins a uns nivells que jo crec que podrien ser pocs respectuosos fins i tot, i doncs des d'aquest punt de vista la decisió de no entrar a govern, doncs per exemple a mi, sí, m'engresca perquè com a mínim allò ja no es va donar. Sí, ara ja no cal. I el que em va arribar a sorprendre també és que malgrat nosaltres havíem fet un pas enrere, des de l'Assemblea d'En Comú Podem es va tornar a insistir i ratificar que no hi havia instruccions de Barcelona i que, a més de no haver instruccions de Barcelona, hi havia una línia vermella cap a Junts per Tarragona. La reflexió que jo faig és exactament durant aquest mandat què és, quina política, quina decisió porta a pensar, sense instruccions de Barcelona, En Comú Podem, que nosaltres som gent perversa. Sí? Però, de fet, crec que aquesta reflexió que n'hem vist després d'aquella assemblea, on, insisteixo, es continuava dient que la línia vermella era, que em diguin exactament, dintre d'aquest mandat, quina és aquella decisió o actuació que no els hi ha semblat ajustada per la defensa de la ciutat de Tarragona. Però com que vostè ha parlat de suma de factors, més enllà d'aquesta posició, podríem dir que intransigent per part d'En Comú Podem, de l'Assemblea, quines altres coses? Del document que, per exemple, Esquerra Republicana va pactar amb la CUP, no li agradaven, s'entén? No li agradaven algunes coses o diu que no se sentiria còmode? No, jo crec que, miri, és evident que el to, la semàntica, no?, d'alguna manera, de Junts per Tarragona és diferent a la d'Esquerra Republicana i, a més, encara és més diferent a la de la CUP. Hi ha una magnífica relació amb les conselleres de la CUP, amb la gent de la CUP, i estem tirant coses endavant com, per exemple, recordi vostè que el mercat de pagès és una proposta de la CUP que recull l'empresa de mercats i que, doncs, jo amb caràcter permanent estic parlant amb les dues conselleres en relació a quina és la situació i com està la tramitació del mercat de pagès. Llavors, la relació amb elles és immillorable. És senzillament quan un, d'alguna manera, se li estableix un document que és d'adhesió, sí, i el que ha de fer és una adscripció autòmata. Jo li diré que també, home, la gent que em coneix sap que sóc una mica bèstia en general i que jo mai signaré, sigui de qui sigui, vingui d'on vingui, un document d'adscripció autòmata, on nosaltres som capaços de posar-li la nostra empremta, per petita que sigui, sí? Per minúscula que sigui, però si no, com li deia abans, no em trobaré còmode amb aquest escenari i crec, i ho veníem dient fins ara, si nosaltres ens hem compromès a treballar per la ciutat de Tarragona, treballar serà en aquesta direcció, en aquella direcció o allà on faci falta, però... I no va haver-hi la possibilitat de posar aquesta petita empremta de la que vostè parla? Home, ens vam trobar en una situació en la que ja s'havia celebrat l'assemblea, per exemple, de la CUP i estava pendent de celebració l'assemblea d'En Comú Podem, anàvem molt justos de temps, tot estava molt efervescent, si em permet l'expressió, i va ser en aquest moment on, escolti'm, apostem per una mica de tranquil·litat i serenor i veure què es pot fer. Això es va estar parlant, i va haver molt bona predisposició per part d'Esquerra Republicana, però sí que s'anaven accentuant, sí, les dificultats per incidir-hi. Però, insisteixo, nosaltres portàvem una línia de treball amb aquest govern, la continuem portant, hi ha coses molt interessants, per exemple, ara la Cristina Guzmán, vull dir, des de temes d'ocupació que està coordinant amb govern fins a temes de llars de jubilats del barri de Sant Salvador, o, per exemple, tenim a l'Elvira Vidal, que està coordinant tot el tema de Viles Florides, de Ciutat Florida, tot el tema de les pedres seques, tot el tema de gestió mediambiental, etc. És a dir, cadascú de nosaltres té unes tasques on està participant de la governabilitat de la ciutat. Llavors, fins i tot, certa sensació de que la nostra decisió pot haver facilitat a certa estabilitat a la ciutat. Sí? Ara l'oposició tindrà molt més complicat poder allò portar una mica tota la... És a dir, que no entra al govern aporta estabilitat i tranquil·litat al panorama polític, segons vostè. Jo crec que sí. Evita tensions amb altres possibles socis de govern, com en Comú Podem o la CUP? Doncs d'alguna manera evita aquestes tensions, evitem un espai d'inestabilitat a Tarragona bastant important, perquè sap que al final les majories són 14-13 i que és potencialment molt inestable aquesta sala de plens. Vostè sap que si entréssim els quatre governs
dels quatre grups municipals dintre d'aquest govern, des de l'oposició s'estaria permanentment laminant si vostè ve d'aquella banda i l'altre ve d'allà, i vostès com es poden posar en comú si d'alguna manera no formen part de les mateixes tesis polítiques. Coses que a mi, per una ciutat, pel món local, les veig fora de lloc, absolutament fora de lloc. A mi sempre m'ha agradat pensar en persones que formen part de la sala de plens, tarragonines i tarragonins, i que en funció de l'escenari i de la capacitat que té el nostre ajuntament, de les nostres possibilitats, prendre decisions. Amb independència, si amunt li han col·locat l'etiqueta d'esquerres, dretes, anarquistes, és que estic una mica esgotat d'etiquetes, li dic de veritat. Garanteix, però, per tant, i el fil del que deia vostè del 14-13 que hi ha al Saló de Plens, garanteix que vostè estarà amb la majoria, que vostès, des de Junts per Tarragona, continuaran donant suport des de fora al govern de la ciutat? Sí, vull dir, fixi's vostè el que em planteja, Sí? És, Didac Nadal, vosaltres en el grup municipal donareu suport amb aquest nou govern que va il·lusionar en el seu moment, que és un govern republicà a la ciutat de Tarragona, o tornarem una mica amb aquella acritud, amb aquella situació de partits populars, de partits socialistes, amb casos molt greus de corrupció que estan judicialment molt avançats? És que no en tinc cap mena de dubte, no en tinc cap mena de dubte. Estabilitat a la ciutat de Tarragona, estabilitat al govern, i escolti'm, suport a l'alcaldia del senyor Ricomà, perquè és l'alcalde de la ciutat. Malgrat això, i li pregunto a nivell personal, vostè després de tots aquests episodis i de setmanes i de mesos de converses i de negociacions se sent emprenyat, dolgut, decebut? Trist, però vol que li digui per què? Trist per què? Perquè crec que a tot ciutadà o ciutadana de la ciutat de Tarragona que faci una mínima aproximació a la política local, seria un orgull formar part del govern de la ciutat. Seria un orgull ser titular d'una cartera i gestionar les polítiques d'aquella cartera. I tant que seria un orgull. I jo segurament, miri, jo a més, com que vinc de contraposició familiar, si em permet l'expressió, jo de política hauria de marxar lo abans possible. Llavors, clar, per mi això era una oportunitat de ser regidor de la meva ciutat, ser conseller de la meva ciutat amb una cartera. Les meves companyes també tenien la possibilitat d'entrar al govern de la seva ciutat. Era bé, doncs per nosaltres, evidentment que ens feia il·lusió. Però si ja s'havien pactat precisament, segurament, aquestes carteres que anaven a assumir vostès. Per això li pregunto, no se sent una mica enganyat o dolgut perquè al final no ha estat possible? No passa res, no hem vingut aquí. És a dir, aquí hi ha un alcalde, i la resta som consellers i conselleres que el que hem de fer és empènyer per la ciutat. I escolti'm, a mi que se m'etiquetava allò de no a buscar cadires, no a buscar medalles, no a buscar, doncs escolti'm, me sembla que és la tercera vegada en aquest mandat que renunciem a entrar a govern. Vull dir que no passa absolutament res. I a veure si normalitzem la política local, perquè és que cada vegada que hi ha qualsevol decisió de caràcter polític, es munten unes alarmes en aquesta ciutat que són tremendes. Jo m'imagino que deu passar exactament el mateix a les altres ciutats, però a mi de veritat m'agradaria pensar en una lògica raonable d'una ciutat que ha de tirar endavant, que ha de veure com el benestar de la seva gent doncs, també creix i tira endavant, sense grans partits polítics i sense grans tesis polítiques, però li he de reconèixer que potser aquesta és la part que més m'ha sorprès, perquè realment, els partits manen, els partits s'imposen i les tesis doncs venen marcades. Doncs gairebé em deixa encefat a la pregunta. Vostè, teòricament, no té partit perquè es va donar de baixa del PDeCAT i, a més, Junts per Catalunya Tarragona deixa clar que no compta amb un grup municipal. Vostès són tres regidors independents, tot i que es van presentar amb una sigla en el seu moment. Com afronten doncs, aquesta segona part del mandat des d'aquesta independència de les forces polítiques? Clar, fixi's vostè, si això és més fàcil i es pot extrapolar a qualsevol àmbit de la vida. És a dir, jo em vaig proposar accidentalment per el lamentable traspàs del company Albert Abelló i després em van oferir a veure si volia proposar-me per l'alcaldia de Tarragona. Vaig dir que sí, em vaig presentar en unes primàries i em vaig pagar jo, de la meva butxaca, la meva campanya electoral. En aquell moment jo formava part d'un ideari que era del PDeCAT, de gens de Junts, d'independents, és a dir, jo formava part de tot un conjunt. No he estat jo qui s'ha mogut de lloc, ha estat el conjunt que s'ha dissolt.
Llavors, algú pot dir, és que vostè no és militant de Junts per Catalunya. Sí, perquè jo formava part d'algú que presumiblement era més gran que Junts per Catalunya. Evidentment que tot això no sóc ingenu, ja sé que ha col·lapsat, no hi ha cap problema. L'únic que passa és, la meva tesi ideològica, evidentment que està amb Junts per Catalunya, escolti'm, cada cop que puc vaig a Lledoners, parlo amb els consellers, conselleres i amb totes les persones que allí s'hi troben, sóc advocat, estic espantat i angoixat amb la situació judicial i amb la situació de justícia a l'estat espanyol. És que no crec que... Jo crec... Sí, però insisteixo, Junts per Catalunya no els reconeix a vostès com a regidors. Però això a mi no em preocupa, és el que li estava comentant. Però aleshores, jo li pregunto com afronta aquesta segona part del mandat i si vol presentar-se, perquè també ha dit en un moment de l'entrevista que, en fi, aquí no està per restar-se molts anys en política. Vostè vol presentar-se a les eleccions del 2023 encapçalant una llista? No, jo ara no li podria respondre, i és en exercici del meu dret, si em presento o no em presento a les eleccions municipals. Sí? L'únic que passa és que jo continuo insistint en que defenso el meu dret a tenir aquesta possibilitat si jo ho decideixo, i a més amb respecte absolut a tots els partits, perquè sé perfectament que si em vull presentar en unes eleccions hauré de ser militant d'un partit polític, m'hauré de presentar en unes primàries i hauré de seguir, home, com no podria ser d'una altra manera, tots els filtres que hi hagin en un partit. Això és evident, però a data d'avui jo defenc que jo vinc de Junts pel Sí. Sí, d'aquí hi va haver una sensible dissolució cap a l'espai de Junts per Catalunya. Hi va haver una nova dissolució entre el PDeCAT i Junts per Catalunya. Escolti'm, arriba un moment que un creu que està aguantant sobre uns principis en els que hi creu, i que hi ha vegades que si hi ha efectes col·laterals, doncs jo hauré de continuar al meu lloc, i vull ser honest amb mi mateix, és l'únic que he pretès sempre. Però pretén recuperar la militància? Sigui a Junts per Catalunya o en alguna altra formació política? Home, doncs són reflexions. Des del periodisme, amb tot el respecte, tot es planteja com un sí o un no. Sí? I jo crec que la vida i al final totes les decisions formen més part d'uns blancs, grisos, negres. Llavors, ara mateix li puc assegurar que jo vaig fent reflexions cada dia sobre si correspon o no correspon, però no he pres cap mena de decisió. En qualsevol cas, s'afronta la segona part del mandat. M'imagino que amb la situació amb la que vostè ja han decidit no entrar al govern, això ja no es tornarà a debatre durant el que queda de mandat, i per tant aquesta situació ja queda així fins al 2023, és a dir, vostès tres regidors continuaran fora del govern a la mesura possible donant suport a l'equip de l'alcalde Ricomà fins al 2023. L'únic que passa és que, insisteixo, vull dir, plantejar un escenari com que no hi haurà cap punt d'inflexió d'aquí al 2023, doncs home, jo estic segur que algun punt d'inflexió hi haurà, no sé si serà una qüestió de govern o no govern, perquè podrien passar moltíssimes coses que donessin lloc a diferents conseqüències, vull dir, per això li dic... No vol fer política ficció, està clar. No, exacte, sí, ho ha respost vostè molt millor que jo, de veritat. No vol parlar de possibles negociacions d'aquí... No, en principi no hi ha absolutament res previst en l'escenari, i molt probablement sigui més el que diu vostè que no tant, però punts d'inflexió en política, escolti'm, no estic segur que demà no n'hi hauran. El que sí que està clar de moment és que vostè continua com a president de Mercats de Tarragona. Sí. Ho ha parlat amb l'alcalde i no hi ha cap problema. Sí, però és que és que la meva presència a l'empresa de Mercats de Tarragona en cap cas ve compromesa o condicionada si jo entro o no entro a govern. Li dic de veritat, però en absolut cap cas. Sí, s'ha volgut jugar una mica amb aquesta qüestió de la meva... Si ara, no?, que d'alguna manera, si ara vostè trenca la dinàmica que estava prevista, vostè hauria de continuar a Mercats. I és, escolti'm, jo estic a Mercats precisament perquè no estic a govern, i precisament perquè, com que he facilitat des de l'inici el nomenament de l'alcalde Ricomà i vaig facilitar que existís un govern quan hi havia moltes possibilitats de que això no fos així, doncs, home, el que sí que d'alguna manera vam demanar és llocs per treballar per la ciutat. I així com li deia abans, que les meves companyes estan treballant amb tot rigor en diferents matèries de la ciutat molt interessants, doncs a mi em toca una mica potser aquesta part de Mercats. Doncs com a president de Mercats, i com que hi ha un parell de projectes realment interessants, li pregunto, el tema del mercat de pagès a la plaça dels Carros, com serà aquest mercat? Quan el voldríem posar en marxa? Sí, doncs, miri, ahir vam tenir Consell d'Administració de l'empresa de Mercats, ahir es van aprovar una sèrie de paràmetres que hauran de regular el mercat de la pagesia, el mercat de productes de locals i de proximitat de productors a la plaça dels Carros. En aquest Consell es van aprovar les bases
que d'alguna manera regularan la presència de tots els nous concessionaris, paradistes i de més. Com li deien, aquestes bases, per exemple, per intentar arribar a un equilibri, per ser possibles, per ser realistes, el que es fa és permetre un 50% de fruita, sí, verdura, que la puguis adquirir amb un tercer, sempre i quan el 50% de la teva sigui producció pròpia. Intentem arribar amb aquests equilibris perquè volem que realment sigui un producte de proximitat, local i conforme ho hem projectat. Evidentment, tot això a mi m'encantaria, a títol personal, no paro de recordar aquests petits mercats a Europa de flors, de pastissos, i malgrat està sent una part complicada, estem intentant emplaçant els floristers, el gremi de pastissers, a veure qui voldria participar, tenint un stand, perquè ens agradaria poder-lo dotar de diferents activitats i propostes. Ens agradaria també que fos un mercat d'oficis on aquella gent que aprèn sobre flors, que aprèn sobre fruites, que aprèn sobre pastisseria, que també hi pogués ser. Estem intentant que els establiments del voltant de la plaça dels Carros hi tinguin la seva petjada, ja sigui perquè bars, cafeteries, alguna de restauració pugui ser del mateix barri del Port, d'aquell àmbit. Hi han diferents activitats comercials d'allà del barri del Port que ja ens han comunicat que els hi agradaria tenir presència algun dia, encara que fos aleatori. I bé, tot això ho estem fent amb moltíssima il·lusió i entenem que a partir de Sant Joan aquest mercat ja cobrarà vida. Estem pendents dels informes que ens puguin ara d'alguna manera acordar des de l'Ajuntament en sentit favorable o corregir qualsevol esmena que ens puguin fer, i la idea seria una mica aquesta. I la veritat... I començar encara que no estiguin totes les parades que vostès voldrien, és a dir, agafant les seves paraules de que li agradaria que hi hagués parades de flors o de pastissos i tal, començarien encara que no haguessin lligat tots els possibles paradistes? Sí, no, és que ho estem fent d'una forma que... Bé, jo crec que ja forma part del nou funcionament de l'empresa de mercats públics de la ciutat de Tarragona, i és bàsicament, mentre hem estat comentant amb tertúlies, amb converses, amb ràdios, etc., l'existència d'aquest mercat i la seva projecció, simultàniament anàvem fent una enquesta a través d'Unió de Pagesos i a través de tota la gent, de tots els concessionaris que tenim a l'empresa de mercats, on els hi anàvem facilitant una sèrie de preguntes i la seva disponibilitat a venir a aquest mercat. Llavors, nosaltres tenim una sèrie de respostes de tota aquesta massa i tenim segurament aproximadament, doncs, encara que podríem tenir sobre les 28 parades, segurament quedarem amb 23-24 parades, sí que és veritat que de tota la gent que ens va dir sí en el seu moment, ara, quan arriba el moment de decidir-ho, doncs potser tenim algunes baixes que estem intentant complementar per una altra banda a través de, per exemple, cada cop que vinc a parlar amb vostè i que traiem el tema dels mercats, dels mercadets, de Torreforta, del Central i de tota la vida dels mercats, doncs el dia següent o per la tarda ja tenim una trucada, tenim una consulta o tenim una proposta. Per això li dic, miri, com li deia, ahir per la tarda, allò, amb un cop de moto, ens vam plantar amb 14 floristeries, ens en falten aproximadament unes 10 de la ciutat, només gremi de floristers de la ciutat de Tarragona, i els convidem a venir amb el format que ells entenguin convenient, un dia, més dies, menys dies, per poder-li donar aquest toc. I què ens deien? Ens deien, ostres, doncs és una iniciativa molt bona, molt interessant, ostres, potser tenim dificultats per poder-hi participar, perquè, clar, necessites tenir treballadors, una mica d'estructura, etc. Però tothom ho veia com una finestreta d'il·lusió dintre de la ciutat i dintre de la seva activitat econòmica. Un altre projecte de mercats que porten és el de la pèrgola de la plaça Corsini, un projecte per donar ombra, per humanitzar, diuen vostès, l'entorn del mercat, la plaça Corsini. Aquí ja hi ha un projecte seleccionat. En fi, com està la iniciativa? És a dir, això es durà a terme després de l'estiu? Sí, doncs bé, quan vam acabar aquell concurs, immediatament ens vam posar en contacte amb els guanyadors del concurs. És un equip d'arquitectes, sí, alguns en base a Galícia, altres repartits per Catalunya, i ens van fer una proposta de pèrgola que va ser molt interessant, si bé tècnicament des de l'empresa de mercats se'ls va demanar una sèrie d'esmenes i aclariments sobre el projecte, definicions. Fet això i resultat d'aquestes diferents reunions, el que també s'ha acordat amb aquests autors és que segurament complementarem aquesta pèrgola amb altres elements com poden ser bancs, com poden ser plantes, com tota la part verda que acompanyarà amb aquesta pèrgola,
crec que li dona una sensació de projecte uniforme amb tota la plaça del Mercat, a la plaça Corsini, i insisteixo, evidentment el protagonista sempre serà el Mercat, tindrem un acompanyant de luxe que serà la Pèrgola i formarà part de tot aquest perímetre, doncs, per exemple, bancs, com li deia, torretes, com li deia, vegetació, i de fet estem duent a terme també unes converses amb el col·lectiu de les Tecletes de Tarragona, que són una autèntica passada, i li puc assegurar que intentarem tenir 3 o 4 detalls, a veure si sóc capaç de convèncer... Què vol dir detalls? Detalls... O convidar les Tecletes a que organitzin activitats? No, no, que les Tecletes organitzin activitats, tenen les claus del Mercat i poden fer les activitats que vulguin. Només faltaria, perquè gent a Tarragona amb ganes d'impulsar coses, amb aquestes ganes i aquesta energia, escolti'm, les claus del Mercat són d'elles, això vagi per davant. No, bàsicament elles ens proposaven una sèrie de jocs per la canalla a la plaça Corsini i estem intentant que si tot això es compartís compatible amb la plaça Corsini i amb totes les activitats, a mi personalment m'agradaria tirar-ho endavant, sí. No està el govern, ni estarà el govern de la ciutat en els propers mesos, però està clar que com a president de Mercats té molta energia i moltes ganes. Didac Nadal, avui portaveu de Junts per Tarragona a l'Ajuntament de Tarragona, ha estat el protagonista del programa, mirant d'aclarir una mica tota la situació després de setmanes i de converses, de negociacions amb Esquerra Republicana i amb altres formacions polítiques per ampliar el govern. Però com dèiem, Junts per Tarragona no formarà part d'aquesta ampliació, però Didac Nadal continua com a president de Mercats de Tarragona. I avui n'hem parlat en aquest programa. Així que Didac Nadal, moltes gràcies i fins la propera. Moltíssimes gràcies. Avui protagonisme per la política aquí al Tarragona 100% a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.